L'infantil femení del Joventut Handbol Mataró ha esdevingut campió de la Copa Catalunya. Aquest títol ja no li podrà treure ningú a aquest equip infantil femení. Sense cap mena de dubte, merescudes guanyadores d'aquesta competició. De fet, durant l'últim entrenament, abans del partit, el de divendres, ja es veia que les noies tenien ganes de final. Intensitat, agressivitat, ànims, crits, feien preveure un gran partit. Abans d'arribar a la final, l'equip femení de la capital havia guanyat el Vendrell, tercer classificat de Catalunya, als quarts de final, el BM Granollers com a subcampió i a les semifinals el BM La Roca, que és campiona de Catalunya, a la pròpia final. L'endemà, el dissabte, a les 9:15, l'hora de la convocatòria, tot l'equip, tant els 3 entrenadors com les 14 jugadores convocades, ja estaven preparats per a la gran final. A les 10, el pavelló feia goig. Diferents jugadores del club, com diferents entrenadors, estaven a la grada animant l'equip. A la primera part, les nostres no van sortir massa entonades, fins que a prop del minut 10 de la primera, el resultat era clar per al conjunt Roscarol, que avui feia de l'equip local, 9-4. Tothom li feia pensar el pitjor. Ara no hi ha qui pari la Roca. En aquell moment es va demanar temps mort. Després del temps, es va veure una altra imatge de l'equip, intensitat, defensiva, i en atac les coses anaven sobre rodes. Tant és així que al descans el resultat era 15-13 a favor del conjunt ballassà. Al descans, a part de corregir els errors de la primera part, es va comentar una cosa que va ser important per al desenvolupament del partit. La gent ha vingut un dissabte a les 10 del matí al pavelló a veure una final. La gent ens està animant, ara sortirem a pista i donarem gràcies a l'afició mostrant un bon handball. Doncs dit i fet, i a la segona part, el domini va ser aclaparador de les noies preparades per a l'Eix Pérez, on no tenien rival. Cada cop anaven a més, cada cop la grada anava més. A final de 3 minuts, la gent ja no podia amagar la seva satisfacció. Anaven guanyant. Si no guanyaven, havien plantat cara com a mínim al campió de Catalunya, però treien força de sota de totes les seves nostres, on van aguantar